Bé, bona tarda a tothom, bon vespre. Bé, doncs benvinguts a... Això és la penúltima, eh? La penúltima ponència del cicle d'aquest any, que és a càrrec de l'Ignasi Ribas. Bé, un petit perfil, un perfil del ponent d'avui. L'Ignasi és director de l'IEC, no de l'IEC, sinó de l'IEC, l'Institut d'Estudis Especials de Catalunya, i dins d'aquest institut és de la pertany a la branca, tinc entès, del CSIC, no? Que és l'Institut de Ciències de l'Espai, el CSIC, en el qual doncs, ha passat per tots els esgrons d'allà, no? Em sembla, i actualment doncs, és el professor d'investigació allà. No? I ha tingut diverses beques i ha fet estades postdoctorals a Pennsilvània, tinc entès. No? Bueno, avui, doncs, això, ell és el director de l'IEC i fa feina com a director i fa feina com a investigador. I la seva recerca, tinc entès, que se centra principalment en el descobriment i caracterització d'exoplanetes, lidera projectes d'instrumentació, tant a la Terra com a l'espai, per descobrir nous planetes similars al nostre i buscar-hi vida en el futur. Això és un tema interessant. No? I crec que a nivell europeu doncs, també té responsabilitats d'alt nivell en diverses missions especials, amb instruments astronòmics, i coordina el desenvolupament de projectes de nanosatèl·lits com a feina que fa de director de l'IEC. No? Bueno, té moltíssims articles, més de 300 articles de recerca, incloses al Nature i Science. Ha estat membre del grup de treball d'astronomia de l'Agència Espacial Europea, és president de la Divisió G de la Unió Astronòmica Internacional sobre Física Estel·lar, assessor del Ministeri de Ciència i Innovació Espanyol, i també puc dir que és membre de la Real Acadèmia de Ciències i Arts de la Rambla. Moltes gràcies per acceptar la nostra invitació i tens la paraula. Molt bé. Doncs m'aixec un posar aquí. Doncs moltíssimes gràcies per la introducció. És un plaer ser aquí i passar un vespre de ciència amb vosaltres. Podria parlar de tot el tema que comentàvem ara, de la meva recerca, que és el de les exoplanetes, però no estem aquí això per avui, perquè la invitació que vaig rebre era per parlar justament de la feina que faig com a director, i per tant, de fet, no sóc investigador en el tema, que és l'ús de petites plataformes de nanosatèl·lits que en diem per fer, no recerca, no necessàriament recerca, tot i en alguns casos també, sinó per fer serveis, no? És a dir, que per donar serveis a la ciutadania. I això està molt lligat amb una estratègia que, com ja veureu, s'ha impulsat des del Govern de la Generalitat des de l'any 2020 i amb el qual rebem recursos, nosaltres, l'IEC i dos instituts més, per tirar endavant tot això. Llavors, avui el que volia parlar és d'aquesta revolució, que és l'ús d'aquests petits satèl·lits i posar-los en context, entendre què és revolucionari de tot això, per què és revolucionari i per què d'aquí molt poc temps, si no ara ja, rebrem serveis per part de totes aquestes plataformes d'aquests petits satèl·lits, que ja ho anireu veient, és una... Aquesta paraula revolució potser està una mica gastada, diguem-ho així, però verídicament en aquest cas probablement serà una revolució. Estem parlant de que quan un parla amb persones que inverteixen en nous mercats, diguéssim, o noves tecnologies, doncs creuen que aquest és el nou mercat del trilió de dòlars, trilió americà, és a dir, bilions d'euros aquí ficats. És a dir, que és un lloc, és un àmbit de l'activitat econòmica que farà una explosió en els propers anys. No? Anem a veure, o sigui, comencem amb una visió general. Per què l'espai? No? Per què hi ha interès en l'espai? Doncs hi ha tota una colla de motius. Jo pensant l'altre dia, doncs, una petita llista. És evident que hi ha un interès en l'espai per una dominància geopolítica. No? És quan un cop tenim la Terra conquerida, doncs la següent frontera és conquerir l'espai. I, de fet, això va lligat amb un fort sentiment i un orgull patriòtic, no? Que està també molt, molt, molt lligat també als imperialismes. No? El fet de que, en el seu moment, ja ho veurem després, doncs, Estats Units o la URSS doncs, lluitaven per tenir aquesta dominància. Ara, evidentment, hi ha Xina i altres potències que intenten doncs, posicionar-se en aquest entorn que és l'espai i ser els primers d'arribar a certs llocs, no? Poder dir això. I, per tant, hi ha un interès estratègic no només de mercat, sinó fortament militar, és a dir, geopolític en aquest sentit, i, per tant, això dona una motivació molt forta als governs per invertir en temes d'espai, no? Com també veureu d'aquí un momentet. Des del punt de vista, evidentment, l'espai ens dona una visibilitat global i una cobertura global. Un satèl·lit que hi ha a l'espai veu tota la Terra, segons com estigui la seva òrbita. No? I, per tant, això obre tota una sèrie de
possibilitats a l'hora de donar serveis des de l'espai. I per tant, aquí, tant els governs, per també per qüestions estratègiques, com la indústria, ho pot veure com un lloc interessant. I finalment, que és el motiu que a mi em mou més, és una necessitat científica. És a dir, des de l'espai es poden fer coses que no podem fer des de la Terra, no només en òrbita a la Terra, sinó anant a viatjar a planetes del nostre propi sistema solar o altres llocs. I això, doncs, evidentment, és una motivació per als governs i, per tant, i també per l'entorn acadèmic. No parlaré pràcticament de ciència al llarg d'avui, però deixeu-me només que us digui una obvietat, i és el per què anem a l'espai. Anem a l'espai per dos motius, principalment. Un, perquè hi ha finestres de l'espectre de radiació electromagnètica que només són visibles des de l'espai, perquè la Terra, l'atmosfera, és altament opaca a certes longituds d'ona, com, per exemple, a longituds d'ona d'altes energies, rajos X i rajos gamma i rajos ultraviolats durs. Bandes de la zona de les microones també són bastant opaques i amb radiacions de molt llarga longitud d'ona. No? És a dir, que si volem fer aquest tipus, observar objectes celests que emeten aquest tipus de longituds d'ona, necessàriament hem d'anar a l'espai perquè des de la superfície terrestre no podrem pas observar. I un altre motiu, obvi, també és que observem l'univers des d'un lloc on no hi ha atmosfera. L'atmosfera degrada la qualitat de les imatges que rebem i tant des del punt de vista de longituds d'ona com des del punt de vista de resolució, de poder resolutiu, doncs l'espai és interessant. Aquí veieu una comparació d'imatges preses amb telescopis de mida similar. El telescopi espacial Hubble, que té un diàmetre de 2,4 metres, i un telescopi que es diu WIN, que té un diàmetre de 3 metres i mig. I això és exactament el mateix objecte fotografiat des de l'espai i fotografiat des de Terra, no? Amb unes condicions d'un lloc astronòmic especialment bo. I fixeu, si no us ho creieu, no? Fixeu-vos aquí que hi ha aquestes dues estrelles, dues i dues, que són aquí, dues, dues i dues. És a dir, que és exactament el mateix camp d'aquest cúmul globular observat des de l'espai o des de Terra. És a dir, que quan anem a l'espai tenim una sèrie d'avantatges, que això és les que explotem avui dia, doncs en telescopis com el Hubble o com ara mateix el James Webb Space Telescope, que està fent tot aquest tipus de coses. No? És a dir, que òbviament, des del punt de vista científic, l'espai és un lloc on volem anar i volem continuar anant, i s'inverteixen força recursos, com veureu d'aquí una mica, en enviar missions per tot de casos científics diferents. Si anem a fer una mica d'història de l'exploració de l'espai, ni em considero un especialista, ni tinc temps de repassar-ho, però això ha començat amb els coets de l'època de la Segona Guerra Mundial, B-2, amb von Braun, i evidentment aquesta cursa, que va ser per qui posava el primer satèl·lit en òrbita, la va guanyar la URSS en aquest cas, amb el famós Sputnik 1 a l'octubre del 57, però poc després, tot just 3 mesos després, els nord-americans posaven la seva missió, que era Juno 1, l'Explorer 1 aquest, que també arribava a l'espai. No? I a partir dels anys 50 es va succeir, no?, tota aquesta competició d'arribar a l'espai amb diferents fites, diguem-ho així, en un entorn de guerra freda. Val? I aquí hi ha una competició per demostrar, de nou, era un tema imperialista, doncs demostrar dominància a nivell internacional. Aquests inicis de la cursa, com deia, eren competitius, no? I la idea era posar el primer astronauta en òrbita, la primera persona a la Lluna, etc etc. Algunes d'aquestes se les van endur als russos, o als soviètics, en aquest cas, com Yuri Gagarin, que va ser el primer astronauta que va fer voltes, la gosseta Laika, que va ser el primer ser viu que es va posar en òrbita, però la troballa, o sigui, l'arribada de l'ésser humà a la Lluna, doncs aquest triomf se'l van endur els nord-americans i durant una colla d'anys doncs van aconseguir posar persones a la Lluna que després es va acabar, com ja sabeu, primer dels anys 70, i ara hi ha un objectiu, que no en parlaré, però de tornar a posar persones a la Lluna dintre del projecte Artemis aquesta dècada que estem vivint. No només persones, sinó dones, i persones de no blanques, diguem-ho així. I l'objectiu és que ja estan triats els astronautes, per cert, si aguanten fins que s'enviï. Això els americans, sí. No, i els xinesos també, els xinesos no expliquen gran cosa del que volen fer, però van fent coses. No sé si heu sentit ja la sonda d'aquesta Chang'e, que es diu, que n'hi ha unes quantes, que han aterrat ja al pol sud de la Lluna, han aterrat a la cara oculta de la Lluna, etc. És a dir, que ja hi ha tota una sèrie d'objectius i de fites que s'assoleixen. Després d'aquests inicis així molt competitius, que no han acabat del tot, es va passar una fase molt interessant que era molt més cooperativa. I això és un dels grans triomfs que jo de la humanitat, aconseguir posar una infraestructura a l'espai on la major part de països, la major part, o els països, les potències, diguem-ho així, d'espacials del moment,
doncs van col·laborar per fer l'Estació Espacial Internacional. Si veieu les banderoles aquí, doncs al mateix lloc tenim els Estats Units i a Rússia, per exemple. No? Xina no hi és. Xina va pel seu camí i té el seu programa d'estacions espacials, que es diuen Tiangong, que en tenen dues ja, i van fent el seu camí. Eh? Però, si més no, hem aconseguit construir aquesta infraestructura que té la mida de com dues o tres pistes de bàsquet, és a dir, que això és una cosa molt gran, realment, a l'espai. No sé si l'heu vist mai, l'Estació Espacial Internacional, als vostres ulls. És una visió espectacular, eh? quan ens creu el cel. Hi ha pàgines web on trobareu el moment en què això passa, cada mes o cada uns quantes setmanes, doncs passa i és un estel tan brillant com Venus, és a dir, es veu molt fàcilment. No? Penseu que allà dalt, fent voltes, a 350 quilòmetres de distància de nosaltres, hi ha astronautes doncs, orbitant i fent experiments. No? Per cert, que l'Estació Espacial Internacional ja està una mica velleta i ja veurem què passa, perquè em sembla que aquest moment de la cooperació ha tornat a fallar. Eh? Òbviament, ara mateix Rússia i Estats Units no estan massa bones, Europa amb Rússia tampoc, etc. No? Sí, ja ho veurem. Bé, doncs, després d'aquesta cooperació de països que, diguem-ho així, va ser finals del segle XX i primers del segle XXI, hem entrat en una altra fase, que és el món privat, el sector privat. I segur que si us parlo d'empreses com SpaceX, l'Elon Musk, ja l'heu sentit sempre parlar, sens dubte, pel sector d'espai, i això ve donat doncs, pel que venen donades moltes d'aquestes transformacions revolucionàries, per la miniaturització i pel fet de que els costos baixen, no? El mateix procés que s'ha passat amb els telèfons o s'ha passat amb els ordinadors, l'estem vivint ara a l'espai. Estem vivint un procés en el qual posar tecnologia a l'espai cada vegada és més barat i cada vegada és més assequible i per això en parlem de democratització. És a dir, que és possible accedir a l'espai per un cost més baix i és més barat construir infraestructura a l'espai. I per tant això passa a estar no, a mans de pocs governs, a estar a mans de molts actors i en particular també del sector privat. I aquesta és la revolució que hi ha hagut per aquí al mig, no? que és aquesta democratització de l'espai, perquè hem passat de satèl·lits de mida d'un autobús a satèl·lits de la mida d'una capsa de vi. No? I de vi, una ampolla de vi, sí. Mida de 30, de 10 per 10 per 30 centímetres. Val? Això és el que estem envolant avui dia. I aquests satèl·lits d'aquí dalt valen milers de milions d'euros i aquests satèl·lits d'aquí baix valen de l'ordre d'un milió d'euros, aproximadament, o dos o tres. I, per tant, un milió d'euros, que són molts diners per nosaltres, però una empresa, per exemple, es pot permetre el luxe d'enviar satèl·lits a l'espai perquè està dintre del que pot fer. Una empresa no es pot permetre el luxe d'enviar una missió que valgui, o un satèl·lit que valgui 2 o 3 mil milions d'euros en general. No? Per tant, aquest és el gran pas endavant que s'ha fet ara i té tota una sèrie de branques, diguem-ho així. També volia parlar del tema negatiu d'això, perquè segurament alguna pregunta hi hauria, i no sabia massa on posar-lo. I pensava, acabes amb el tema negatiu d'anar a l'espai. I he pensat, els deixarem la cosa una mica amb una nota dolenta. No? I per tant, ja directament us poso també les crítiques a tota aquesta revolució i després veureu com van desgranant-se aquí dintre. No? Segur que heu sentit a parlar de que SpaceX i altres empreses volen desplegar una quantitat de satèl·lits descomunal a l'espai. I no sé si aquests que heu vist potser a l'Estació Espacial Internacional, potser també heu vist els Starlink, que llança l'Elon Musk, que també és una visió espectacular, que quan al cap d'un dia o dos o tres de llançar-los es veu un trenet de satèl·lits al cel, que és bastant increïble. Aquí veieu la taula de les constel·lacions que estan proposant ara. I a la dreta de tot, el nombre de satèl·lits que proposen. Telesat en proposa 1.700, pràcticament. OneWeb, més de 6.000. SpaceX, més de 4.000. I Amazon, una cosa que es diu Project Kuiper, més de 3.000. És a dir, que estem parlant d'empreses que pretenen posar a l'espai doncs, més de 10.000 satèl·lits. Operatius, evidentment. I ara mateix en tenim ara mateix n'hi ha 6.400, dels quals 3.300 són útils. És a dir, estem parlant de triplicar, quadruplicar o potser multiplicar per números més alts encara els satèl·lits que tenim allà dalt. I, evidentment, això suposa tota una sèrie de problemes, no? Com a astrònom, a mi em preocupa molt la protecció del cel nocturn, el fet de que quan veiem satèl·lits allà pol·lulant, diem que bonic, però quan fem observació astronòmica per fer recerca astronòmica, doncs evidentment això és un problema greu. No? Amb la gent que fa radioastronomia encara és pitjor, perquè aquests satèl·lits estan tota l'estona comunicant entre ells i amb el Terra. Per tant, estem enviant radioemissions, diguem-ho així, transmissions, que són perjudicials. Tantes infraestructures a les òrbites fa que la gestió d'espai sigui més o menys complicat. No? Hi ha diverses òrbites a la Terra, distingim òrbites LEO, Low Earth Orbit,
les òrbites MEO, Medium Earth Orbit, i les òrbites GEO, que són les geoestacionàries, no? A diferents distàncies de la superfície. Aquí uns centenars de quilòmetres, aquí unes milers de quilòmetres, i les òrbites geoestacionàries a 36.000 quilòmetres de l'alçada. I ara mateix, les òrbites LEO, ja tenim 4.000 satèl·lits en òrbita, i a les altres doncs, menys, però és evident que si anem augmentant la quantitat de trànsit aquí, s'ha doncs, de gestionar d'alguna manera. I ara mateix és una mica un desori. I, per descomptat, el tema de la ferralla espacial. Tots aquests satèl·lits que es llancen, alguns es moren i, per tant, no estan operatius, altres col·lisionen o es fragmenten per algun altre problema i van generant ferralla. Ara mateix tenim uns 25.000 objectes que es van seguint de ferralla espacial. Deia que hi ha 6.000 satèl·lits, 3.000 satèl·lits operatius, hi ha més de 25.000 objectes que es van seguint, que això vol dir que tenen una mida de més de 10 centímetres aproximadament. I aquest és el número d'objectes que hem anat tenint amb el temps, i veieu que això va augmentant a mesura que hem anat llançant més missions i de cop fa salts bruscos. Això són bestieses que han fet els humans. Per exemple, aquí els xinesos van destruir un satèl·lit propi amb un sistema de defensa balística per carregar-se per la guerra de les galàxies aquesta. I van decidir carregar-se un satèl·lit seu i això va generar doncs, 4.000 trossets de ferralla que estan per allà voltant. També hi va haver una col·lisió accidental entre dos satèl·lits i ara no fa pas tant, els russos també van fer projectes o proves d'armes antisatèl·lit. És a dir, que estem encara doncs, amb aquesta, diguem-ho així, poblant el nostre espai de ferralles de tot tipus i ara tenim una quantitat de ferralla impressionant. L'Agència Espacial Europea és pionera en això i ara estem signant moltes institucions, en particular la nostra, el que se'n diu un charter, el que en diu un zero debris, o sigui que no creem ferralla en òrbita perquè cada satèl·lit que enviem es pugui desorbitar. Desorbitar significa que reentri a l'atmosfera i es cremi i no deixi cap rastre, representa. No? Això és tal com s'hauria de gestionar aquest tipus de llançaments o de satèl·lits. Però bé, per tant, parlarem de tot de coses de l'ús de l'espai, no parlarem més del tema dels reptes en negatiu, però tingueu en compte que és una qüestió absolutament essencial també, perquè és evident que és un recurs també l'espai que és limitat i que també l'hem de protegir a part de la nostra pròpia terra. Sí, com sigui, parlava abans dels recursos que posem a l'espai i això perquè tingueu això és un gràfic bastant atapeït, però perquè veieu cada regió i cada país el que inverteix en espai, espai en general, i això inclou també despesa militar d'espai, però els Estats Units inverteix 62.000 milions d'euros anuals. Això són pressupostos anuals, o de dòlars en aquest cas, són dòlars, de fet. Ja veieu aquí que hi ha França, hi ha la Unió Europea, hi ha l'ESA, l'Agència Espacial Europea, Rússia, Xina, no? I veieu les boles amb la mida de cadascú, que és el que hi posa. I això, com deia, és en milions d'euros. Espanya està per aquí amb 400 milions d'euros anuals, aproximadament. I el total són 100.000 milions de dòlars anuals d'inversió o de despesa, si voleu dir-ho així, en temes d'espai. I podeu pensar, bueno, això és una barbaritat, no? Són un dineral impressionant. I sí, són molts diners, són molts diners. Són molts diners, però és no res comparat amb el que els països gasten en altres coses. I aquesta mena de pastís d'aquí, veieu el que gasten els països en un any en despesa militar. No? I és un factor 15 respecte a l'espai dels Estats Units, que és el que té la millor ràtio de despesa militar respecte a despesa d'espai. Però si busquem països com Espanya, per exemple, Espanya gasta 40 vegades, 50 vegades més en despesa militar que en despesa espacial, per exemple. I podeu veure altres comparatives. Ja no hi entraré, però el que fem en espai realment és relativament ridícul comparat amb el que les grans corporacions, per exemple, inverteixen en propaganda, posem per cas, no? O en altres coses. I com que estem parlant de la ciència i la societat i el que és impacta això, el que potser val la pena de dir que quan s'estudien, he parlat de despeses en espai i de fet és una cosa que a mi mateix em fa urticària perquè hauríem de parlar d'inversió en espai moltes vegades. No? Perquè els euros que posem en inversió espai o posem a fer activitat espacial, típicament això mou molts més diners i hi ha un retorn gran. No? I aquests estudis, per exemple, com el que hi ha aquí, fet per l'Agència Espacial del Regne Unit, va arribar a la conclusió de que hi havia un retorn d'un factor 6. Cada euro invertit a l'espai retornava aproximadament un factor 6
en l'economia, en aquest cas, del Regne Unit. Val? És a dir que no és una despesa, diguem-ho així, sinó que és una inversió. Val, una altra píndola de ciència, no en diré gaire més, dissortadament, però que sapigueu que Europa, que és la nostra agència espacial europea, inverteix en ciència i és el que se'n diu un programa obligatori. Tots els països que contribueixen a l'Agència Espacial Europea han de participar en el programa científic i la quota que paguen al programa científic és proporcional al seu producte interior brut. És a dir, que cada país no és opcional. No dius, jo hi poso 10, jo hi poso 100 o jo hi poso 0. S'hi ha de posar i s'hi posa el tant. És a dir, que el que ens hem donat als europeus és una infraestructura d'agència espacial que ens obliga a fer ciència, cosa que està molt bé. I el pressupost anual de ciència que fem això, no ho arribo a llegir, això em sembla, són uns 600 milions d'euros anuals. És a dir, que Europa inverteix en missions científiques, en el programa científic, uns 600 milions d'euros anuals. Això és el que paguem entre tots els europeus per fer aquesta activitat. I també us pot semblar molts diners, això, però mira, he anat a la web i he buscat els pressupostos dels equips de futbol. I d'un any, I el Madrid i el Barça tenen pressupostos en 700 i 800 milions d'euros. O sigui, només el pressupost del Madrid i del Barça ja és tres vegades o quatre vegades el que inverteix tota Europa, en enviar missions especials científiques. Val? No pretenc pas que haguessin de tancar el Madrid o el Barça, jo no m'hi posaré, potser algun sí d'aquests. Però vaja, que també val la pena de posar les coses en context i tenir en compte que quan parlem de 500 milions d'euros, és 500 milions d'euros que hi posem tots els europeus, tots els 200 milions d'europeus o 300 milions d'europeus per fer recerca científica des de l'espai. No, perquè això... No sé si és l'any passat, si deu ser l'any passat. I de fet el Girona em sembla que és el pressupost amb menys... El més petit de tots, que sí? Sí, ara... Exactament. Crec que potser és la Lliga de l'any passat. De fet, igualment, els números que tinc aquí són de l'any... Ah, no, aquests són d'aquest any, del 2023. Bé, sí, com sigui, aquestes són les escales del que... Per exemple, una missió molt cara, com el James Webb Space Telescope, que ha costat 10.000 milions de dòlars, però s'ha fet al llarg de 30 anys i s'ha col·laborat, hi ha hagut una inversió molt gran per part de molts països. És a dir, que això és el que hauríem de posar en context aquí. Val. Un cop feta aquesta introducció de l'espai, deixeu-me que faci una mica de visió de cap a casa, no? De què estem fent aquí, amb tot això? Això. Nosaltres, l'IEC amb dues E's, l'Institut d'Estudis Especials de Catalunya. És un institut que es va fundar l'any 1996 precisament per promocionar la recerca espacial. La recerca espacial i la transferència de tecnologia del sector espacial. Val? És a dir, que la idea és aglutinar aquí dintre de l'IEC tots els grups de recerca que fan activitat en espai. I això implica, com comentava a la introducció, grups de la Universitat de Barcelona, grups de la UPC, de la Politècnica, grups del CSIC i grups de l'Autònoma. I l'IEC és un centre de la institució CERCA. Val? I fem, l'IEC, l'objectiu principal és fer recerca, tant bàsica com aplicada, fent instrumentació a la Terra, o sigui, fent telescopis o fent instruments de telescopis, i també fent missions espacials. I les nostres àrees d'activitat són l'astrofísica i la cosmologia, és a dir, el coneixement de l'univers, l'ús de les òrbites terrestres per donar serveis o per fer dades d'observació de la Terra i de navegació, i alhora fer tecnologia espacial. I d'això us aniré parlant al llarg de la resta de xerrada. També perquè tingueu una visió... Aquest és un panorama de les missions en les quals treballem a l'IEC, és a dir, que es treballen des de Catalunya. Des de Catalunya participem en totes aquestes missions que hi ha aquí llistades. La major part d'elles són de l'Agència Espacial Europea, algunes són d'altres agències, com per exemple aquesta que és xinesa, o Fermi, que és de la NASA, per exemple. No? És a dir, que aquest és el panorama, el ventall en general, que va des d'observació, des de posició i navegació, coses de l'Estació Espacial Internacional, serveis des de Terra i missions d'astrofísica des de diferents punts, a diferents longituds d'ona. Com deia abans, doncs, diferents longituds d'ona ens permeten observar diferents vessants de l'univers. Si anem per això a centrar-nos en quan fem servir l'espai per donar serveis, quins serveis podem donar des de l'espai? No? I aquí hi ha un munt de coses. No? Tenir accés a l'espai ens permet observar l'univers, que n'hem parlat ara fa un momentet, observar la Terra, és a dir, en comptes de posar telescopis que miren cap fora, mirem telescopis que miren cap avall, donar serveis de posicionament i navegació,
fer telecomunicacions o fer també experiments in situ. I això, per exemple, a l'Estació Espacial Internacional es fan experiments en entorns de microgravetat i que tenen interès des del punt de vista biològic o mèdic, etc. Sí, hi ha moltes coses d'aquestes. És a dir, que hi ha tot un ventall molt gran de qüestions que es poden fer des de l'espai en diferents maneres. Quines són les tecnologies que ens permeten fer això i que, per tant, podem desgranar aquí, no? Per una banda, cal accedir a l'espai. I, per tant, hi ha tota una activitat molt gran, que, per cert, també tenim una empresa catalana que hi treballa, en fer coets. Fer coets que siguin adequats a les necessitats del futur, és a dir, el que en diem microllançadors. Ja no es tracta d'enviar autobusos a l'òrbita, es tracta d'enviar caixes de sabates. I, per tant, no fa servir el mateix coet per enviar una cosa que per enviar l'altra. I alhora, doncs, com deia jo mateix abans, doncs hi ha un tema de sostenibilitat i de baixar costos, no? I aquests baixar costos significa recuperar, doncs, els coets que s'envia o parts d'aquests coets. I segur que ja ho heu vist, quan s'envia un coet Falcon 9 de SpaceX, doncs aquell coet fa una volta, torna a aterrar a terra o bé al mar, de vegades, allà s'agafa, i trossos del coet que han arribat més amunt es recullen també per ser reutilitzats. L'altre dia em sembla que van marcar el rècord de reutilització de la primera etapa d'un coet i em sembla que va fer, no recordo el número, però 38, em sembla que era un número així d'aquest estil, més de 30 vols, és a dir, 30 vegades fer servir aquella infraestructura. I això ha d'anar més, ha d'anar més. Si no fa gaire temps, posar un quilo en òrbita valia de l'ordre de 100.000 euros o 100.000 dòlars, ara mateix estem amb un preu una cinquena part d'això, més o menys, i Elon Musk ha declarat, ja sabeu que declara moltes coses i ja veurem si es acaba sent, que vol arribar a un preu de posar un quilo en òrbita de 1.000 dòlars, aproximadament. Llavors, per tant, enviar-te un satèl·lit allà dalt, doncs et costa de l'ordre de milers de dòlars, si és un satèl·lit petit. I, per tant, això està a l'abast de molta més d'empreses, per exemple, no? L'altre àmbit de coneixement o altra tecnologia que és interessant des de l'espai és el tema del que en diem PNT, posicionament, navegació i temps, és a dir, el GPS. GPS és la marca dels satèl·lits de navegació nord-americans. Sabeu que també hi ha el Galileu, hi ha GLONASS, hi ha Beidou, que són els de diferents països. Llavors, tot això, segur que vosaltres, en un moment o altre del dia, acabeu fent servir serveis de posicionament i, des del punt de vista industrial, també són essencials, no? Per tant, el tema de posicionament també és un tema molt important des d'òrbites. Normalment es fa des d'òrbita mitjana, des de les òrbites MEO aquestes, però ara hi ha una sèrie de potencials aplicacions des d'òrbita baixa i, per tant, també ho estem treballant des d'aquí. I altres tecnologies, comunicacions per satèl·lit, també en parlaré una mica. És evident que els satèl·lits fem voltes tota l'estona i els veiem en certs moments i, per tant, podem fer servir aquests satèl·lits per fer comunicacions en general, no? I hi ha maneres, també heu de tenir, és obvi, el satèl·lit passa per aquí sobre, però no està passant alhora per Rússia o per Estats Units. Per tant, com pots parlar o com pots fer comunicació si només veus aquí i allà? Bueno, o fas curta distància o fas el que està simulat en aquesta animació, que són inter-satellite links. O sigui, tu vas enviant la informació d'un satèl·lit a l'altre i al final la fas arribar a la superfície de la Terra. És a dir, que pots comunicar d'un lloc amb un altre de la Terra a través de salts amb satèl·lit. Starlink no fa això encara. Starlink fa parcialment això, tot i que hi ha unes estacions a terra i tot plegat, però ja ho heu sentit segur, tot l'èxit que han tingut així, donar servei des d'espai, per exemple, en el conflicte d'Ucraïna o en altres llocs. I finalment, les tecnologies d'observació de la Terra, és el que deia, estem parlant de fer servir telescopis que en comptes d'apuntar cap a fora, apuntin cap avall i, per tant, qualsevol cosa que es vegi des de l'espai doncs és susceptible de ser observada i de ser estudiada o analitzada i de fer-la servir. Per tant, aquestes són les tecnologies, les quatre grans tecnologies que tenim. Enviar satèl·lits en òrbita, el posicionament, navegació i temps per una altra banda, els temes de comunicacions i els temes d'observació de la Terra són com els grans puntals de tot això. No? Per entrar en un nivell més de detall, què fem des de l'espai? I us diré només pinzellades. O què s'està pensant de fer des de l'espai? Doncs, per exemple, complementar xarxes de telefonia mòbil amb alguna part des de l'espai, dintre del tema de 5G, és a dir, fer una part que sigui, si és necessari, per exemple, en llocs de poca cobertura, donar-la a través de l'espai, que això sí que arriba a tot arreu, o, per exemple, temes d'internet de les coses, on els volums de dades són molt baixos i, a vegades, la cadència tampoc cal, o la latència no és molt greu que sigui d'una manera o d'una altra, i, per tant, pots connectar dispositius a l'espai per transferir unes poques dades cada
un dia o cada dos, o cada unes hores, per exemple. No? O bé, connectar via satèl·lit tota una sèrie d'infraestructures per donar aquests serveis de connectivitat. I finalment, tot el tema de la criptografia quàntica, que jo no em considero pas gens expert, però tingueu el que m'expliquen, és que és interessant fer-ho des d'espai, perquè des de Terra tens una limitació de degradació de les claus quàntiques a partir d'una certa distància. Per tant, amb una fibra òptica només pots comunicar punts que estiguin a uns centenars de quilòmetres amb criptografia quàntica. I hi ha la idea de transmetre les claus quàntiques via satèl·lit i les dades via Terra. De manera que, encara que no hi hagi molt ample de banda, puguis desencriptar, diguem-ho així, amb les claus quàntiques via satèl·lit i des de Terra doncs, enviar les comunicacions. És a dir, que hi ha tota una part que en diuen QKD, Quantum Key Decryption, em sembla, que és via espai i via amb aquestes infraestructures. I ara s'està invertint en això. Tot el món quàntic, evidentment ja ho sabeu, doncs ara està en explosió també. No? I l'espai doncs, està en aquesta revolució també. Això seria comunicacions. D'observació de la Terra, bueno, aquí la vostra imaginació pot volar, no? Literalment. Què podem fer des de l'espai? Doncs prevenir o seguir catàstrofes naturals, monitoritzar la contaminació de l'aire, avaluar els efectes de canvi climàtic, mesurar la salinitat dels oceans, correlacions de clima amb epidèmies, per exemple, tot això es pot fer des de l'espai, o de meteorologia amb epidèmies, estimacions de producció de collites, per exemple, això a Àfrica és interessant per veure si hi haurà doncs, moments amb fam, no? Perquè hi haurà collites especialment dolentes, seguir cultius en general, seguir efectes dels incendis, avaluacions per assegurances, per exemple, que des de l'espai, si hi ha hagut gelades o hi ha hagut afectacions per un desastre natural a les collites, doncs des de l'espai això es pot veure perfectament. I a les ciutats també. Les ciutats també podem des de l'espai, el que en diuen el verd urbà, la vegetació urbana, per exemple, l'estrès hídric, cal regar els jardins de Barcelona cada tant, doncs bueno, reguem-los quan necessitin, no quan toca a les 9 del matí de cada dia. No? Tot això són coses que es poden monitorar des de l'espai i, per tant, doncs fer un ús més bo dels recursos. I també amb construccions, ús de diferents materials, construccions il·legals, d'acció de canvis, etc. És a dir, tot això, tot el que des de l'espai es pugui observar a Terra, doncs són aplicacions i això és el que en diem les aplicacions downstream. Quan parlem de l'espai, upstream és els satèl·lits i downstream és les dades i els productes. No? Llavors hi ha moltes empreses, hi ha un negoci molt gran amb, a partir de les dades que obtenim de satèl·lit, fer productes, és a dir, fer coses que es puguin fer servir per l'usuari final, que pot ser un ajuntament, una empresa o un particular, per exemple, que té cultius. No? I això és el que aquí hi ha la gran revolució de tot això en l'àmbit d'observació de la Terra. No aniré pas amb prou detall, però depenent de la longitud d'ona en la que estem prenent les mesures des de dalt l'espai, podem tocar diferents temes de la superfície, no? Humitat, per exemple, la banda L, són bandes de bastant baixa freqüència, salinitat, humitat del sol, recursos hídrics, etc. Bandes SC i X, que són de la banda dels gigahertz, subsidències, vessaments, infraestructures, emergències, cartografies, és a dir, que cadascuna d'aquestes bandes ens dona informació diferent de la superfície de la Terra. Estrès hídric, per exemple, això és l'infraroig mitjà, foc, cirrus, vapor d'aigua, vegetació, humitat del sol, doncs això pot ser l'infraroig de freqüència curta. El visible, doncs tota una sèrie de coses, de vegetació també, o moltes aplicacions. És a dir que cadascuna d'aquestes bandes espectrals de l'espectre de longituds d'ona ens dona informació de la superfície terrestre per fer-ne diagnòstics. I d'aquests diagnòstics se'n pot fer productes. Per exemple, combinant imatges des del cel fet amb el visible, però en diferents canals, amb diferents colors, un pot distingir diferents tipus de cultiu o distingir afectacions a la costa, etc. No? És a dir, que això és el camp que hi ha aquí dintre. Això és en general. No? I ara podem parlar... I la revolució dels petits satèl·lits? Què passa aquí? No? Això s'ha vingut fent sempre. Però els petits satèl·lits permeten fer això de manera extensiva i complementària amb els grans satèl·lits. No? I aquí... Per entrar en l'àmbit del New Space, això en diem el New Space, New Space com a contraposició, intentem no dir l'Old Space, perquè sembla una mica insultant, sinó el Traditional Space, és a dir, que el New Space en contraposició amb el Traditional Space és bé donat perquè podem fer satèl·lits petits a òrbita baixa, fets ràpidament, de manera barata, assumint riscos i fent aplicacions comercials.
I això, en gran part d'aquesta revolució, ve de definir un nou estàndard, que és l'estàndard CubeSat, que va fer un investigador català, que és Jordi Puigsuari, que per cert li van donar la medalla de Sant Jordi, a la Creu de Sant Jordi fa 2 anys, crec, 2 anys, i ho va fer des de Stanford, des de Cal Poly, la Universitat Politècnica de Califòrnia, i l'any 99 van definir aquest estàndard CubeSat, que ho van fer per aplicacions pedagògiques, per estudiants, perquè uns estudiants de la universitat poguessin dissenyar els seus propis satèl·lits i integrar-los de manera modular. I aquest mòdul bàsic, que en diem una U, que fa 10x10x10, un cub de 10x10x10, avui dia encara és el que es fa servir, o és el que es fa servir per fer CubeSats o nanosatèl·lits, posats de diferents maneres, una U, dues U's una sobre l'altra, 3 U's, o 6 U's o 12 U's. Això són els form factors, que en diuen, els formats de factor, que els factors de format que hi ha en aquests nanosatèl·lits. I podem fer satèl·lits, el rang aquests nanosatèl·lits són satèl·lits de l'ordre d'uns pocs quilos, típicament 5-10 quilos aproximadament. I d'aquests, no entrarem molt detall, però cada any se'n van llançant de moment uns centenars i potser en un futur se'n llançaran uns quants milers, tenint en compte el que diuen les previsions, no? I avui dia, si voleu saber quants n'hi ha ara mateix, d'aquells 3.000 satèl·lits que hem dit que hi havia donant voltes a la Terra, n'hi ha un miler que ja són nanosatèl·lits, són CubeSats. D'aquests, a més d'un miler, hi ha uns 250 que no funcionen i encara fan voltes, i gairebé un miler que ja han reentrat, que ja s'han destruït reentrant a l'atmosfera de la Terra, és a dir, que deixant poca ferralla. Els nanosatèl·lits CubeSats tenen l'avantatge que, com que els posem tan avall, a l'òrbita baixa, és a dir, 400, 500, 600 quilòmetres, van fregant prou en l'atmosfera de la Terra que encara hi ha, com perquè en una escala de temps d'uns 3, 4, 5, 6 anys reentrin, perquè freguen prou i llavors van fent una espiral i acaben sent entrant i acaben fent un estel fugaç. És a dir, que és molt xulo la manera com moren. I aquí, perquè tinguem una petita comparació el que passa amb l'espai tradicional i l'espai New Space, doncs, si anàvem a l'espai d'abans, doncs, tecnologies fiables i robustes, ara anem a innovadores i ús de COTS. Aquest COTS vol dir Commercial Off the Shelf, és a dir, que tu te'n vas a la botiga de nanosatèl·lits a comprar peces i te'n vas d'allà amb un cub, amb un panell solar, o te'n vas amb un sistema de control d'actitud, o te'n vas amb una font d'alimentació. És a dir, que vas a la botiga a comprar aquestes coses, no? I si a l'espai tradicional teníem missions que duraven entre 5 i 20 anys, ara avui dia estem en missions que duren mesos i pocs anys, no? I si estàvem en missions que valien de centenars de milions d'euros, algunes vegades milers de milions d'euros, ara estem en missions que valen, entre cometes, doncs centenars de milers d'euros o algun milió, val? I, per tant, doncs, s'ha expandit d'unes poques organitzacions que treballaven aquí a moltíssimes més, que són les que, amb el sector privat en particular. I en particular amb New Space, què fem amb tot això? Doncs, de nou, serveis de comunicacions, típicament Internet de les coses, coses d'observació de la Terra i posicionament on hi ha aspectes que es poden fer molt bé des de petits satèl·lits, no? I de manera coordinada amb les grans infraestructures. No estem parlant d'enviar una constel·lació o un grup de satèl·lits que faci observació de la Terra a esquenes del que ja fem a Europa dintre de l'Agència Espacial Europea, sinó que siguin dades complementàries, perquè siguin d'altres longituds d'ona, o perquè tinguin resolucions diferents, o perquè tinguin temps de revisita diferents. Per tant, siguin infraestructures complementàries a les que ja hi ha. I en aquest marc és on es va definir o s'ha definit l'estratègia New Space de Catalunya. Que aquí el govern de la Generalitat, l'any 2020, va aprovar aquesta estratègia New Space, que té com a objectiu promocionar aquest sector de coneixement tecnològic i d'activitat comercial també, en el nostre àmbit català. I això es va aprovar, com deia, a l'any 2020, i de moment el compromís és invertir 18 milions d'euros en 5 anys i esperem que això s'augmenti perquè hi ha bones perspectives que sigui el cas, no? Però al final, i molt d'acord amb el que estem en aquesta sèrie de conferències, la idea és fer arribar tot això a les persones en forma de serveis i en forma de prestacions que milloren la nostra qualitat de vida, no? Aquesta estratègia New Space de Catalunya, doncs, té una sèrie de pilars que no entraré en detall, però per una banda promocionar un ecosistema tant industrial com de coneixement, fer activitat de recerca i innovació, desenvolupant tecnologies noves que es puguin envolar i que es puguin comercialitzar també, formant persones i la nostra societat en aquest tema, és a dir, a tots els nivells, a nivell professional i a nivell d'estudiant i tot,
tenir o desenvolupar també infraestructures i dades, no? I una cosa que és interessant, que volia remarcar aquí, adoptar aquests serveis. És a dir, que les dades que obtinguem des de l'espai, que el primer client d'aquestes dades sigui la pròpia administració. És a dir, que la pròpia Generalitat digui: a mi per territori em fa falta aquest tipus de dades, a mi per interior em fan falta aquestes, al departament de bombers li fan falta aquestes, Mossos d'Esquadra li fan falta aquestes, i això sigui aquests casos d'ús, diguem-ho així, siguin els que portin a definir aquestes missions que s'han d'envolar, per donar servei a la pròpia administració i això serveixi com a tractor perquè aquests serveis arribin també en general a la societat, no? A través de les empreses. L'estratègia New Space està finançada pel govern de la Generalitat. Nosaltres, des de l'IEC, som un dels puntals d'això, juntament amb IDOSCAT, la Fundació IDOSCAT, que és el tema de comunicacions sobretot, i l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, que és l'Agència de Geoinformació. Són els que, doncs, amb les dades d'espai, creen, doncs, aquests productes o donen aquest servei a la pròpia administració. Tot l'esquema d'això, nosaltres de moment ens hem centrat en dos aspectes. Per una banda, Internet de les coses 5G i, per altra banda, observació de la Terra. I aquí el que estem intentant fer és que, ja que tenim un ecosistema a Catalunya i en particular a l'àrea metropolitana molt digital, l'àmbit digital està fortament representat i hi ha una potència gran, sabeu, evidentment, Mobile World Congress i companyies, i tot això està molt fortament aquí, ajuntar, diguem-ho així, aquesta potència digital creant la potència en espai per tirar endavant, doncs, d'aquesta estratègia. És a dir, que ajuntar aquestes empreses que saben molt bé, doncs, fer tecnologies digitals, fer-les també que desenvolupin tecnologia espacial i tirar endavant amb aquesta estratègia. Val? Hi ha hagut fins ara, de les coses més vistoses són les missions que hem volat. No? Una d'elles és l'Enxaneta, que ja sabeu que es van volar al març de l'any 2021, que van batejar els nens i nenes del programa InfoCA, amb un nom que sembla fantàstic, i que porta, doncs, 2 anys i mig en òrbita i treballant des d'allà. L'Enxaneta és, com us deia abans, un nanosatèl·lit de la mida d'una capsa d'una ampolla de vi. Va? Fa 10 per 10 per 30 centímetres. Pesa 4 quilos. Va? I el que porta, la càrrega útil, és a dir, el que fa, porta ràdios. I aquestes ràdios són una ràdio amb la banda S a 2 GHz que fa el control del nanosatèl·lit, i una ràdio de UHF, que és la que fa serveis d'Internet de les coses. És a dir, l'Enxaneta el que fa és recollir dades d'Internet de les coses d'uns sensors a la superfície de la Terra, uns quants que s'han desplegat, i retornar-los, quan descarreguem aquestes dades, des de l'estació de la Montsec, que en parlaré d'aquí un momentet, que els baixem aquestes dades i s'envien a l'Institut Cartogràfic. Això és la feina que fa l'Enxaneta. I, per cert, és un projecte pilot. No dona un servei encara, o no dona un servei 100%, sinó que estem testejant tot això i hi ha d'haver missions que han de continuar. L'òrbita és a 550 km d'alçada, el que se'n diu òrbita síncrona solar, és a dir, que sempre passa per sobre la Terra, per sobre un punt de la Terra, o a les 6 del matí o a les 6 de la tarda, està ja donant voltes al que en diem el terminador, i fa voltes a uns 8 km per segon, són 29.000 km per hora més o menys, és a dir, és una volta cada hora i mitja, aproximadament. I realment és un satèl·lit petit que consumeix poc, consumeix com 8 mòbils, són 8 watts i té aquests panells solars que els fa servir per donar energia. Perquè tingueu una mica més d'idea de l'òrbita, estem parlant d'això, és una òrbita polar, és a dir, que va del pol nord al pol sud i que està en el terminador, just per sobre d'on la Terra hi ha la línia de canvi de dia i nit, que això són les 6 del matí i les 6 de la tarda, per tant, va passant 6 de matí i 6 de la tarda, per tant, nosaltres ens passa per sobre, doncs, de matí o de tarda. I què passa quan passa per sobre? Doncs imaginem-nos, no?, que l'òrbita aquesta passa per aquí, aquí tenim l'Enxaneta que va fent la volta, en un cert moment passa per sobre, no? Cada òrbita, com que la Terra sota va girant, no?, cada òrbita que baixa, la Terra ha fet una hora i mitja i, per tant, ha donat uns quants graus de volta. No? Doncs llavors, un cop passa per sobre, l'Enxaneta, doncs, aprofita per descarregar per pujar les dades i descarregar-les. Mitja passades per pujar dades i l'altra mitja passades per descarregar-les. No? I llavors passa això i la segona òrbita, doncs, passa lluny. De vegades, no?, si el podem inclinar també i donar servei, encara que estigui no passant bé per sobre, sinó que mentre sigui visible per sobre l'horitzó, ja pot fer-se la descàrrega de dades. No? I això, contínuament, dos cops al dia. No? Dos cops al dia pel nombre d'òrbites que hi hagi aquí. Vale? Això seria
com funcionaria una d'aquestes missions en general. La idea és que duri de 2 anys que porta... De fet, ja estem en missió estesa, ha passat de 2 anys de servei, i la idea és que en duri 2 més. Baixa molt poques dades per passada, només 48 bytes, i la idea és que faci una extensió de cobertura de xarxa per Internet de les coses en llocs que no en tingui, en llocs remots, per exemple. No? I la gràcia és que sigui compatible amb el protocol 5G. És a dir, que nosaltres des del mòbil, en un cert moment, ara encara no, però des del mòbil rebem dades d'Internet de les coses i potser venen des de l'espai o potser no, però de manera transparent sigui aquest protocol 5G. No ho he dit, però aquesta missió va ser licitada i la va guanyar una empresa, la licitació de la empresa que es diu Satelliot, que té com a objectiu desplegar això amb centenars de satèl·lits i donar aquest servei global mundial d'Internet de les coses en protocol 5G. Això està és una empresa barcelonina, de fet, ara mateix estan a la zona de Sants. I com us deia abans, el seguiment des de la Terra doncs es fa des de l'estació de Montsec, que després en veureu una imatge també. I els casos d'ús, els serveis, ja us els he més o menys explicat una mica per sobre. Estem parlant de posar sensors a la superfície de la Terra que recullin una quantitat de dades més o menys petita i cada vegada que passa per allà sobre el satèl·lit, 2 cops al dia, potser 3 o 4 segons com funcioni, o com vagin les òrbites, doncs es pugin i es descarreguen allà on hagin d'anar aquestes dades. I l'altre satèl·lit que tenim en òrbita és la missió Manut, també batejada pels nens i nenes d'InfoCar. És una mica més gran, és el doble de gran, aquest fa 30 per 20 per 10, és a dir, que és una mida de caixa de sabates, diguem-ho així, fa uns 10 quilos de pes, una mica menys, i en aquest cas és una satèl·lit que, com el mateix que l'enxaneta, l'hem contractat des de l'IEC, però en aquest cas el proveïdor d'aquest servei de satèl·lit és Open Cosmos, que és una empresa que es va fundar al Regne Unit, a Harwell, per part d'ex-estudiants de la Politècnica, i ara tenen una seu aquí a Barcelona també a la zona de Glòries. És a dir, que un dels objectius de l'estratègia també de New Space és que les empreses facin activitat aquí, a casa nostra, no? I això més o menys ho estem aconseguint. Vaja, ho estem aconseguint del tot. I, per altra banda, també hi ha tecnologia pròpia que envolem en aquestes missions. En aquest cas, l'IEC ha desenvolupat un sistema d'ordinador d'altes prestacions per portar a altres nanosatèl·lits, per fer servir en general, i el lloc on s'ha provat aquest sistema és a la missió Manut. L'hem envolat allà per veure que funcioni, que això vol dir per qualificar-lo tecnològicament. En aquest cas també estem parlant d'una missió que volta 550 km d'alçada, exactament les mateixes característiques que en Xaneta. Es va llançar el 3 de gener d'aquest any, i la missió és d'un any i mig, més un any i mig, i de moment porta encara no un any fent feina. I les dades es descarreguen, o s'han de descarregar, perquè encara aquestes, una part sí, però no totes, des del Montsec també. I aquí teniu unes quantes imatges que fa el Manut. És realment espectacular el que es pot fer des del cel. Evidentment, si hi ha núvol, mal assumpto, però ara, com que no hi ha mal núvol, quasi mai núvol, tampoc, no passa res. Però es poden fer imatges des del cel amb una resolució de 4 metres. És a dir, que veieu que són unes tires, no? Quan observa Manut, doncs fa unes tires i les va observant amb diferents longituds d'ona, i el píxel té una mida de 4 metres. Per tant, podem veure cotxes, diguem-ho així, no podem veure persones, però podem veure també construccions o camps, el que sigui, tot això es pot veure amb aquestes imatges. Si voleu, si en busqueu per internet, algunes les vam publicar, especialment les del Delta de l'Ebre. I aquesta de Barcelona també, ja veieu aquí l'aeroport de Barcelona, ciutat de Barcelona, uns quants nuvolets sobre el Tibidabo, etc. I aquí, quina gràcia té això? Van ens complementar moltes coses d'observació de la Terra que es fan. Quan fem satèl·lits en nanosatèl·lits, podem veure la superfície de la Terra menys freqüentment, però ho veiem sempre, si anem passant sistemàticament. I això complementa feina que es fa des d'avions, feina que es fa des de drons i feina que es fa des de les xarxes d'observació del territori. És a dir, com deia abans, no es tracta de repetir o de multiplicar coses que ja tenim, sinó es tracta de fer-les al màxim de compatibles, no? O fer sinergies, com avui dia està de moda dir. Quins casos d'ús tenim? Doncs el mateix que dèiem abans, Inundacions i recursos hídrics, ja veieu aquí el Delta de l'Ebre, que sovint doncs, pateix episodis d'inundacions, amb grans tempestes o grans episodis d'aquests de depressions, com l'ús del sòl i de cultius, és a dir, quin tipus de vegetació hi ha i si els boscos tenen estrès hídric, o fer càlculs, per exemple, a través de l'índex de vigor de vegetació
per exemple, de com es propagarà un incendi, cap a on i en quines circumstàncies. Per tant, hi ha tota una sèrie d'usos que estan en exploració i en ús aquí, i en investigació. Vale? O també temes de contaminació atmosfèrica, amb diferents bandes, doncs pots, això són diferents carrers de Barcelona, i amb índexs de contaminació atmosfèrica també es poden obtenir, o dades d'humitat del sol, o gestionar certes infraestructures, vale? O recursos en general. I com a exemple, podeu veure aquí una imatge, aquesta és una imatge del Manut, que es va prendre tot just dos dies després, crec, sí, no un dia després, 24 hores després de que passés aquella, la dana aquesta del mes de setembre. Estem parlant de fa dos mesos, això, i tot just 24 hores després hi va haver aquesta imatge que s'ha fet servir, doncs, per diagnosticar pèrdues o afectacions diverses, doncs, tant a la part de sorra de la barra del abocador com, per exemple, als camps d'arròs que hi ha per allà. No? I això és només un exemple, doncs això aniran sortint més, evidentment, a mesura que anem fent. No? I ja per anar tancant, us deia abans, què tenim aquí al nostre voltant d'això? Doncs tenim tota una colla de coses ja de l'àmbit d'espai, no? I tota aquesta estratègia del New Space veu també d'una sèrie d'infraestructures que ja tenim, en particular moltes d'elles tirades endavant pels centres de recerca com les universitats, per exemple, no? I l'UPC en aquest sentit és puntera en moltes coses. I aquí a l'àmbit català, doncs, tenim infraestructures com el NanoSat Lab, que és a l'UPC, el mateix BSC tenim col·laboracions, el Barcelona Supercomputing Center, o ALBA, per exemple, tenim aquí, i hi ha infraestructures també en altres parts de Catalunya, com per exemple a Lleida, a l'aeroport de Lleida Alguaire, s'està fent una plataforma de test de motors de coet, de fet, us deia abans que hi ha una empresa catalana que està desenvolupant motors per coets, que es diu Pangea Aerospace, doncs estan fent proves de components de motor i la idea és fer proves de motor sencers a Lleida Alguaire en un futur a molt curt termini. No estem parlant de llançar coets des de Lleida Alguaire, eh? Estem parlant de fer proves de motors perquè des de Lleida, evidentment, és un lloc massa, tot i que és bastant... La zona on hi ha Alguaire és força despoblada, però quan llances un coet, òbviament això sobrevola regions molt més poblades i per tant seria un risc. No, la idea no és llançar pas des d'allà. I també al Montsec, on tenim l'Observatori del Montsec, on hi ha antenes de... infraestructura astronòmica, per descomptat, amb telescopis, i també antenes des d'on fer comunicacions amb nanosatèl·lits. I això també doncs, entra amb interferència constructiva en tot de coses que passen aquí, no? com temes d'IoT, aquesta aliança, com a temes que passen a Barcelona, el Mobile World Capital, el Barcelona Expert Center, és a dir, hi ha una sèrie d'activitats que ja passen aquí que també entren en coherència en tota aquesta estratègia de New Space i que tirem endavant aquí. No? I abans us deia el Montsec aquí el teniu, al Montsec ja hi ha una infraestructura astronòmica i una infraestructura de comunicació amb satèl·lits. Aquest és el telescopi Joan Oró, de 80 centímetres de diàmetre. Aquí darrere el tapa el telescopi de la Real Acadèmia de Ciències i Arts, que és el telescopi Fabra-Roa Montsec. Però aquí veieu una antena, que és l'antena de banda BHF i UHF, per descàrrega de dades d'observació de la Terra, d'Internet de les Coses, i aquesta és l'antena de banda S, una antena de 3 metres, que és propietat de la UPC i que està cedida per posar-la aquí, que l'operem des de l'IEC també. I això és l'embrió del que en diem el teleport de Sant Esteve de la Sarga. Això és terme municipal de Sant Esteve de la Sarga i la idea és que en els propers, jo diria que hi ha mesos o pocs anys, es vagin instal·lant infraestructura aquí, antenes de comunicació amb satèl·lits, perquè a part d'enviar satèl·lits i a part de tenir dades, doncs volem ser també autònoms amb la descàrrega d'aquestes dades i que, per tant, puguem baixar dades des del territori català en aquesta estació de Sant Esteve de la Sarga. I, ja per acabar, l'àmbit de l'espai doncs, no està reduït a fer coses des de la superfície de la Terra, sinó que també, evidentment, hi ha ambició d'anar a explorar els planetes del nostre voltant, a la Lluna, per exemple. Abans parlàvem de que el projecte Artemis vol posar astronautes a la Lluna l'any 2026-27. I aquí també volia dir que aquí a Catalunya es fan coses molt interessants en aquest tema. Hi ha una planta que es diu Melissa, que està a la Universitat Autònoma de Barcelona, que la porta el Francesc Gòdia, i que és una planta on es fan investigacions de sostenibilitat de tripulacions humanes per viatges interplanetaris, no? És a dir, que volem agafar astronautes, els volem portar a Mart, per exemple, és un viatge de 6 mesos d'anar, i si volem que tornin 6 mesos de tornar també, i això implica una sèrie de limitacions molt grans sobre els recursos que poden fer servir, i des de Bellaterra, des d'aquesta planta, s'està investigant això, com fer el màxim reciclatge
o, diguem així, fer servir, no és economia, sinó ús de recursos circular, no? Per tant, reutilitzar coses al màxim i fer servir el mínim de recursos possible. I això ho fem des d'aquí també, no? Bé, ho fa aquest grup que està a la planta Pilot Melissa. I, per què no, no? Pensar doncs, que també participarem en missions futures de portar persones a la Lluna i potser a Mart en un futur. Ja per acabar, l'última diapositiva que tinc, hi ha moltes institucions i molts instituts i moltes empreses al nostre ecosistema que fan activitat en espai. I això és una cosa que ens ha sorprès fins i tot. Quan hem començat a mirar què es fa molt més del que pensàvem tots i crec que no teníem consciència de que érem un ecosistema d'espai determinat. No? I ara sí que ja tenim aquesta consciència i passen coses en general en el sector d'espai. De fet, hi va haver un estudi que l'any 2020 va censar 89 empreses i institucions també en el sector d'espai. Això potser és una mica exagerat perquè sumava coses d'empreses de gent a altres llocs, però estem parlant d'uns milers de treballadors en el sector espacial i una facturació probablement de l'ordre de 100 milions d'euros en el sector aquest de New Space específicament. És a dir, que hi ha tot un ecosistema aquí al nostre entorn que ja permet fer coses d'espai i tenim també un entorn fantàstic des del punt de vista de formatiu, no? Tenim una oferta de graus i de postgraus bestial i generem professionals superqualificats i una de les grans satisfaccions de fer tot això és que ara estem atraient talent que estava expatriat, no? Talent de gent que estaven enginyers per tot arreu del món, que ara veuen que estan passant coses aquí i que allò que ells voldrien fer aquí i no ho podien fer i havien de marxar, doncs ara ho poden començar a fer aquí. Tenim ja una colla de gent que ara tenim aproximadament unes 50 persones contractades a l'IEC per fer temes d'espai, de New Space, d'això, i molts d'ells són persones que han vingut de fora dient, ostres, doncs ara puc fer allò pel qual vaig estudiar a casa meva i em ve de gust de fer-ho, no? I qui vulgui anar a l'estranger, que se'n vagi a l'estranger, i fantàstic, eh? Però si més no, que les persones que estiguin aquí tinguin l'oportunitat de treballar des d'aquí. No? I això és el que és la visió aquesta general, la que hem fet d'aquest passeig per l'espai des de la història fins al que fem aquí. Esperem que no acabar aquí, sinó que tota aquesta feina que es fa en l'àmbit de New Space des de Catalunya continuï fent amb els recursos que hi posem entre tots, amb els recursos públics i també amb recursos privats, és a dir, fer recerca que l'empresa privada hi participi, i ara estem també fent col·laboracions público-privades en aquest sentit. I bé, esperem que aquesta activitat, com dèiem, de la ciència portada a la societat, doncs, o la tecnologia en aquest cas portada a la societat, doncs la gent apreciï que és una cosa que li ha de fer bé. No? Si és que sabem gestionar tots aquests reptes que explicava al principi de sostenibilitat, d'ús de recursos i del propi ús de l'espai. No? Doncs ho deixo aquí. Moltes gràcies. Alguna pregunta a la sala? Si voleu fer preguntes, super, sí. Igual pels que estan... Com que grava, potser millor, sí. Moltes gràcies, ha sigut molt interessant. Jo tinc una petita curiositat. Va. D'on tots els llancen aquests... Perquè suposo que d'aquí, no? Deu ser de Cabo Canaveral. Mira, bona pregunta. Cap Canaveral és un dels llocs on es llança. Ara mateix Europa, curiosament, ha perdut la capacitat d'arribar a l'espai. Som bastant cutres, els europeus. Perquè Ariane 6 no ha arribat, Ariane 5 ja no vola, i el coet que es diu Vega, que era un coet que teníem també, ara resulta que va tenir un accident i l'estan investigant. És a dir que... I ara, quan en volem satèl·lits com... Ah, i amb Rússia no hi tenim tractes. Val? Per tant, hem de tirar de o bé americans, i això és SpaceX, i SpaceX llança des de Cap Canaveral i des de Vandenberg, a Califòrnia, pot depèn d'allà on sigui, és un lloc o un altre. Europa llança des de la Guaiana Francesa, des de Sud-amèrica, i Rússia llança des de Baikonur, que està dintre de Kazakhstan, però que és territori rus. I llavors hi ha altres potències com Índia o com Xina, que també llencen del seu territori. Nosaltres a l'IEC hi vam contractar un llançament amb Índia i es fa des d'allà i són fiables. És a dir, que depèn de l'empresa que un contracti, es pot llançar des d'un lloc o des d'un altre. En Xaneta es va llançar des de Baikonur amb un Soyuz rus, però això era el 2021, abans que passessin tots aquests drames que tenim ara, i Manut es va llançar amb un Falcon 9 des de Cap Canaveral ara el mes de gener.
Després, quan surten, en porten diversos. Mira, el Manut va marxar cap dalt amb més de 100 satèl·lits juntament. 100? Sí. És a dir, que hi ha una... Sí, és com una mena de rosari, com una mena d'arbre d'aquests de garlandes, no? És una cosa així. Llavors, ja el que és curiós... Es veia en una d'aquestes imatges que he posat al principi de tot, a veure si puc arribar. És curiós veure-ho, això. Espera, tinc una manera de més ràpida d'anar aquí. Aquí. No. Espera, això no ho he fet aquí. Era allà on hi havia el satèl·lit gegant i el satèl·lit petit. Aquí. És això, ja? O sigui, hi ha un satèl·lit, una càrrega útil principal. Això és el que va dintre el cap del coet, el nas del coet, el fairing, que en diuen. Llavors, normalment hi ha un satèl·lit gran, que és el que paga la major part del llançament, i llavors hi ha satèl·lits més petits, i aquí al costat hi enganxen uns dispensadors, que és com una mena de molla, no? Perquè que és, allà tens el satèl·lit, i en un moment s'obre la tapa, i poing, surt disparat. Val? I el posa en òrbita. Llavors, en el cas del Manut, hi havia una càrrega útil principal una mica més gran, i pràcticament un centenar d'aquests que anaven sortint amb aquestes molles de tant en tant. Vale? En el cas de l'Enxaneta va ser una mica diferent perquè hi havia un satèl·lit més gran i uns poquets, em sembla que en aquest cas una dotzena, de satèl·lits més petits. I funciona d'aquesta manera. Llavors en diuen, per exemple, el SpaceX, són les missions Transporter, en diuen. I aquest Transporter és com una mena d'autobús. Tu puges allà i llavors pagues la quota, pagues el bitllet, que són això que us deia, uns quants desenes de milers d'euros per quilo, i et posen a l'òrbita que tu demanes. Més o menys, perquè clar, cada coet va a una òrbita determinada. Llavors et poden injectar en òrbita amb petites variacions, però dius, jo vull una òrbita solar síncrona a 550 quilòmetres. Doncs has de mirar quin llistat d'ofertes de vol hi ha per posar-te allà, perquè igual és una òrbita equatorial o igual és més alçada, etc. Llavors tu has de buscar si hi ha allò, llavors fas tractes i pagues una quota i ja està, i cap dalt. No? És tot un muntatge, això. Jo tinc una pregunta molt poc tècnica. Vinga. O sigui, tot això és bastant espectacular, no?, per al país petit que... Exacte. O sigui, tot el que s'ha arribat a fer i tots els projectes. Però suposo que això té una història, és dir, bé, les coses no surten per generació espontània. I tant. I m'agradaria que ens expliquessis una mica, breument, quins grups hi ha hagut, sí, en l'origen de tot això, no? O sigui, quines universitats, quins... Sí, he anat dient coses per aquí, però és veritat que hi ha grups pioners en tot això. Hi ha un grup a l'UPC que és liderat per Laiano Camps, que és la persona que també ha muntat el NanoSatLab, que és una persona que sempre ha treballat en l'àmbit dels CubeSats i que en porta llançats, crec que són 4 o 5 ja, pel seu compte, a banda de Manut i d'Enxaneta. Són projectes que típicament han estat molt a prop dels estudiants, és a dir, per formar estudiants també, i la Diana ha aconseguit guanyar concursos de l'Agència Espacial Europea per fer certes missions amb certs objectius determinats. Aquest és el grup pioner a l'àmbit català, sens dubte. El Jordi Puigsuari és català, però ha fet la seva feina a Cal Poly, és a dir, que això. I en l'àmbit d'espai, hi ha una tradició d'espai també aquí en general, no només amb CubeSats, no? I això també ens permet fer servir això. Per exemple, hi ha grups que han treballat en posicionament i navegació i tot això, hi ha grups que han treballat en senyals GNSS, i aquí penso en gent de l'Autònoma com el Gonzalo Seco o el José Salcedo, o la gent del CSIC com el Sergi Ribó i l'Estel Cardellac, o el Toni Rius en el seu moment, són gent que han fet observació de la Terra, o la Mercè Vallucera, també de l'UPC, és a dir, que hi ha hagut, o per exemple el Xema Gómez Cama des de la Universitat de Barcelona, és a dir, que hi ha tot això, com tu molt bé deies, veu d'unes bases que hi ha sota que ens han permès a partir d'aquí doncs, créixer, no? O tirar endavant amb això. La iniciativa en aquest cas és del govern i després de... Bueno, va, no diré res ara. Però realment s'ha apostat per això de manera convençuda i ha estat molt útil, però per fer el pla estratègic, evidentment, o per fer aquesta estratègia hi han participat tots aquests grups que dèiem. Són els que sabien on podíem, a què podíem aspirar i on hi ha allò que és interessant fer. No? On hi ha aquell, com molt bé ho deies, som un país petit, no podem apuntar a tot. Anem a apuntar allò en el qual som especialment bons. No? I en aquest cas és utilitzar tecnologies digitals que tenim aquí per posar a l'espai. No? I
I, per tant, doncs, a partir d'aquí hem construït, representa. Però sí, sens dubte que en els últims 25 anys hi ha gent que ha fet feina supervalorosa que això es construeix a sobre. Sí. I tenim, per cert, universitats fantàstiques, eh? L'UPC i l'Autònoma i l'UB i altres, també, on hi ha grups de recerca pioners i punters en tot això. Sí. Perdoneu, però una curiositat, sí, més, eh? Per si me l'has estat a respondre. Que em sembla que la major part de satèl·lits els veiem passar del nord a sud. I, en canvi, aquest rosari de satèl·lits de l'SpaceX van, quan al vespre, el ponent, van de ponent a llevant. Sí. I és contradictori, o bueno, no ho sé. No, però mira, ja ho veuràs. A veure, és una curiositat, eh? No? Potser... Sí. No tots van de nord a sud, també hi ha òrbites equatorials i també el que veus al matí, o sigui, pot ser que al vespre baixin al revés o sigui, van de sud a nord o nord a sud perquè depèn de si van així o van així a l'hora del dia que tu veus. Clar, llavors, segurament tens tendència a mirar al vespre, que és quan pugen, representa, que és el nord ascendent. Després el nord descendent és a la matinada, a les 6 del matí. Llavors, per tant, té aquesta cosa. Això són les òrbites polars, que tenim tendència a això des de l'hemisferi nord, perquè llancem cap al nord ja, és a dir, ja anem cap al pol. No? En el cas de les altres constel·lacions, com diu aquí, fixa't que parla d'inclinacions diferents, és a dir, 90 graus serien òrbites polars, cap a zero serien òrbites equatorials, per tant, ja canvien coses, i plans diferents, i el nombre de satèl·lits per pla. És a dir, que com que volen cobertura global, has d'anar-te construint tota una sèrie de plans orbitals que et donin, que tu fas els números i et calculen que en qualsevol moment de superfície de la Terra, en qualsevol punt de la Terra i en qualsevol moment del dia, tinguis alguns satèl·lits que et donin servei. I per tant els has de posar tot de plans que et donin aquesta garantia. I per això els de Starlink cada vegada surten en un sentit diferent perquè estan poblant plans diferents d'aquesta d'això. Gràcies, molt interessant. Jo volia preguntar per això de la ferralla espacial, que és molta ja. I tant. No hi ha cap programa internacional per intentar capturar algunes coses i fer-les desaparèixer? Sí que n'hi ha. Hi ha coses del més rocambolès que puguis imaginar. Eh? Hi ha projectes que és un satèl·lit que té una xarxa i la tira, com si, i llavors agafa un satèl·lit i se l'endú i el baixa. O sigui, hi ha tota una mena de... Clar, hi ha satèl·lits d'aquests que val la pena fer això, perquè si tens un tros de ferralla de 3 tones, doncs millor que agafis i l'agafis controladament, no? I llavors, la ferralla més petita, hi ha molt poca cosa feta o pensada, perquè és que és anar a caçar, és anar a buscar, no?, agulles en un paller, diguéssim, no? I això és molt... I l'única solució que jo hi veig és com passa aquí a la Terra, que donem valor a la brossa. Llavors hi ha manera, hi ha qui pensa en com fer que això sigui rendible des d'un punt de vista econòmic, i encara no ho és, perquè és molt costós enviar un satèl·lit allà dalt perquè em faci baixar un altre, no? O sigui, qui ho paga, això? Perquè, clar, llavors la idea és ja no fer ferralla, i és que tots els satèl·lits que s'envolen tinguin el que se'n diu un pack de desorbitació, és a dir, que cada satèl·lit porti un sistema de propulsió autònom que en el moment en què s'acabi la vida del satèl·lit, aquest satèl·lit reentri, si és prou petit es desintegri i si és massa gran vagin al cementiri de satèl·lits que tenim al Pacífic. No sé si ho sabeu, allà hi ha una zona on hi ha el mínim número de gent possible, que allà els fem reentrar i se'n van cap allà fins al fons del mar. Vale? És a dir, que tenim muntat això de moment. Gràcies. Una petita observació, perquè aquests, els metalls, són aleacions molt cares moltes vegades, no? Bueno, si els materials del satèl·lit són especialment metalls cars. Alguns sí, però ara no tant, ja. Es fan servir molts materials compòsits perquè precisament tenen prestacions més bones i ja es dissenyen de manera que amb les temperatures de reentrada, que són uns 2.000 i escaig graus centígrads en certes condicions, es desintegrin per complet. I per tant s'intenta evitar certs metalls que sobrevisquin a l'entrada. Evidentment hi ha metalls... Que segur que hi ha components electrònics que porten metalls que són costosos, però, per exemple, el frame, que és l'estructura, i els panells solars i tot el que està fet, s'intenta fer de materials que siguin al màxim de destruïbles quan tornin a reentrar. És a dir, que per deixar el mínim de deixalla a la Terra, fins i tot. Sí, jo també, sobre això de la ferralla, quan ho has explicat, has parlat de
una col·lisió accidental l'any 2010, una cosa així. Sí, és molt trist. Em sembla, diguéssim, ben improbable, no? Això. És que sí. És, no? A la pràctica diem, oh, 3.000 satèl·lits, i estic totalment d'acord. Tu agafes 3.000 coses i les tires per la superfície de la Terra i apa, troba-les, no? Les trobarem. Clar. El que passa és que viatgen a 8 km per segon, per tant, tot es mou bastant ràpidament i probabilísticament, doncs, efectivament, passa. I, de fet, ja, de fet, nosaltres des del Montsec i altres infraestructures fem seguiment de satèl·lits i de ferralla per avisar de col·lisions. Llavors, quan hi ha trajectòries de col·lisió on la probabilitat de col·lisió passa d'un cert llindar, s'avisa l'empresa que té la satèl·lit perquè faci maniobres. Llavors, canvien lleugerament d'òrbita i s'asseguren d'esquivar. Però els nanosatèl·lits, els CubeSats, no tenen capacitat de maniobra. I això va passar no fa gaire amb un satèl·lit de Starlink, que no és un CubeSat però no pot maniobrar, que van avisar que anava amb trajectòria de col·lisió d'un satèl·lit de comunicacions. I SpaceX va dir, ja us moureu vosaltres, perquè jo no em mouré pas. I llavors es van moure. Però passa això. Hi ha una cosa molt, molt interessant, que aquestes col·lisions, tot i que passin poc, siguin poc probables, però integrades en molt de temps, o infinit, doncs acabes tenint-ne moltes. No? Hi ha una cosa que es diu la síndrome de Kessler, que diu que si portes aquest, si agafes un sistema de satèl·lits orbitant i ho integres fins a l'infinit, tindràs tantes col·lisions que tindràs infinites partícules orbitant a la Terra. I, per tant, hi ha qui diu que tot això anirà a molt pitjor perquè col·lisió rere col·lisió rere col·lisió tindràs partícules molt petites. Que penseu que una partícula d'un mil·límetre, però si viatja a 30.000 km per hora, això és com un projecte, és una bala molt més bèstia que les que tenim a la superfície de la Terra. És a dir, que la capacitat destructiva que té és molt gran. Imagineu-vos que tenim milions de partícules d'un mil·límetre orbitant a la Terra després de tot un munt de col·lisions. Doncs això és el que s'intenta evitar, que entrem amb el síndrome de Kessler, aquest que és el que portaria a que les òrbites quedessin inutilitzades, de fet, perquè seria massa perillós posar-hi res. I els humans sortir d'òrbita, en òrbita també, perquè la que sortiria un astronauta, tres bales i ja he mort, no? Els inicis dels satèl·lits, semblava que es parlava molt el tema militar espionatge, sí, per arribar fins on es pogués. Clar. A quin nivell hem arribat avui amb tot el que està passant, clar, els drons i demés, però sí, a nivell de satèl·lits amb la crisi d'aquest any, que és aquest any que està passant, sí, sí. Ucrània, Israel, Taiwan, ja veurem com acaba tota aquesta festa, però aleshores, fins a on el sistema d'espionatge està fent variar plantejaments de projectes a Europa, que sembla que estiguem entre els xinos i els americans, sí, en terra de ningú, no? I poder-lo comercial és el nostre, i al final poder serà el més sensat també. Sí, el món militar és tota una altra història. Nosaltres intentem quedar-ne al tant, en diuen, eufemísticament en diuen defensa, no, d'això, però vaja, són militars. I nosaltres intentem quedar-ne al màxim de lluny possible, però és evident que hi ha un munt de satèl·lits espia. De fet, si em permeteu un parèntesi ràpid, ara estem fent, els astrònoms, fem grans cartografiats del cel i veiem tot el que hi ha al cel, inclòs tots els satèl·lits, espies i tot. Doncs hi ha alguns projectes que, si finança als Estats Units, ens fan enviar les dades primer al Departament de Defensa, treuen els seus satèl·lits espia i ens les tornen amb estrelletes, diguéssim. perquè veieu on arriba el nivell aquest. Però és evident que hi ha satèl·lits espia. De fet, aquella col·lisió que dèiem allà va ser d'un satèl·lit Iridium, que era telefonia mòbil del prehistòrica, estem parlant dels anys 90 que hi havia això, amb un satèl·lit espia rus. I per tant, doncs, els rus, ningú tenia interès a dir, ei, que anem a xocar, perquè vol dir que dius que tens... Ens posem el cap a sota i si no xuguem, no xuquem, però van xocar. No? I de satèl·lits espies n'hi ha un munt. I probablement la tecnologia que tenen és molt superior a la que us he explicat aquí. Si nosaltres estem parlant de que el Manut acaba resolent objectes de 4 metres, sabem que des de l'espai es poden fer resolucions de desenes de centímetres. I per tant, des del punt de vista militar, tots els seus objectius militars els tenen més que vistos des de l'espai. I on arribarà això? Doncs ja ho veurem, perquè és bastant preocupant. Sí. Es pot arribar sota terra amb diferents longituds d'ona, és el que deia abans. Hi ha ones que són més ones de ràdio o ones de més longitud d'ona més llarga poden penetrar
en el subsol. Però no per arribar a veure complexes, o sigui, no per fer un mapa del subsol, però sí a uns metres de fondària. I això es fa servir per temes d'humitat, per exemple, o així es fa servir. I també teníem una possibilitat de fer un projecte amb l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica, perquè amb imatges d'espai, segons com, també pots buscar restes arqueològiques, per exemple, amb segons quines bandes espectrals, no? Perquè també tens aquesta possibilitat de penetrar una mica més a sota la superfície. No ens hem d'imaginar com una radiografia, eh? És probablement la capa més superficial, però es pot. I, per exemple, fer posicionament a dintre d'edificis. Això també és tecnologia que s'està desenvolupant ara, que els GPS o els funcionen en edificis i en edificis amb diferents propietats. I això és, per exemple, el tema d'òrbita baixa, aquest és el tipus de servei que donen, que sàpigues posicions de dispositius dintre d'edificis. Això és amb altres longituds d'ona que van millor des d'òrbita baixa que no pas des d'òrbita a 18.000 quilòmetres. Hi ha infinites coses d'aquestes. En búsqueda de matèries primes d'aquestes crítiques i terres rares, es pot fer alguna cosa més des del satèl·lit? A mi no em consta, però no m'estranyaria que es pogués fer. Però a mi no em consta, no ho sé, no ho sé com ho fan així. Sí, sí. A veure, aquí hi ha una pregunta d'una persona que està atenent a través de Zoom, Mari Paz Álvarez. Em sembla que va en la mateixa direcció. Això de la mesura espacial es veu que interessa molt. Diu, pregunta, hi ha protocols i normatives envers recuperar la mesura espacial? És a dir, s'han de comprometre els que volen posicionar un satèl·lit a recuperar-lo més tard? I finalment pregunta, hi ha satèl·lits especialitzats en destruir o recuperar la mesura espacial? Anem per al final. Referit una mica, però... Destruir, mal assumpte, perquè quan tu destrueixes un objecte gran en fas molts de petits i per tant encara és pitjor. És a dir que, clar, la idea és recuperar els trossos com més grans siguin millor. No? Sí, més o menys ho he comentat això. Val a dir que sí que hi ha projectes de recuperació d'escombraries especials, que és el que havíem dit abans. I volia dir alguna cosa... Espera't, Ah, sí, la normativa, la legislació. Ara mateix és xauxa. Ara mateix no hi ha una normativa... O sigui, hi ha protocols que s'han adherit a certs països o certes empreses, però no són obligatoris. Per tant, pots agafar i fer el que vulguis. I no fa pas gaire, si estava bo el cas, potser vau veure que fa dos llançaments que han fet des de Xina, un coet que en diuen Long March 5, que la tercera etapa, que és una cosa, un cilindre de 10 metres de llargada i 3 de diàmetre, ha reentrat de manera descontrolada. I, de fet, una última passada va passar per aquí sobre casa nostra i va anar a parar a l'Índic. És a dir, que hi ha tota una sèrie de suggeriments, diguem-ho així, de protocols que es poden adherir, però no hi ha una legislació, no hi ha ningú que faci... No hi ha el policia, diguem-ho així. Tenim legislació, però no hi ha ningú que la faci complir. I ara la idea és, també, ajuntant amb el que deia al principi, que les institucions, les agències o qui llenci satèl·lits s'adhereixi, com a mínim, a comprometre's a no fer escombraries especials. I hi ha això del Zero Debris Charter que està promovent l'Agència Espacial Europea i esperem que això aporti alguna cosa més. Però ara mateix, cadascú fot el que vol. A veure, jo faré alguna pregunta. Jo pregunto, hi ha una estratègia New Space espanyola? Bona pregunta. Doncs no com a tal, però segurament són els fons, els PERTE aquests, els PERTEs aquests, separat el PERTE del xip, el PERTE de l'hidrogen verd. Hi ha un PERTE que es diu aeroespacial, on s'han posat molts diners. S'han posat uns 4.000 milions d'euros, aproximadament, una part dels quals són subvencions i l'altra part són crèdits. De dintre d'aquest PERTE aeroespacial espanyol hi ha una part que, per construir una constel·lació de 8 nanosatèl·lits, amb col·laboració amb Portugal, Portugal més Espanya, 8 cadascun, que es diu la constel·lació atlàntica i que és molt semblant als menuts, al menut aquest. És a dir, que sí que hi ha una... I són diners d'aquests del Next Generation EU, no sé, bueno, els fons de recuperació. Val? Per tant, sí que hi és, no com a estratègia, però ja s'inverteix en això. Ara, això a nivell del govern central. Galícia té activitat també en espai. Abans em preguntaves pels grups d'aquí, però realment els pioners dintre d'Espanya van ser un grup de Vigo, que són els que van fer els primers llançaments de nanosatèl·lits també en un entorn acadèmic. Andalusia també té la seva activitat espacial, Canàries també, el País Basc també, és a dir que hi ha diferents comunitats, no?, que tenen la seva activitat. Però
em consta que nosaltres som, des de Catalunya som els primers que hem tirat endavant de manera organitzada i estratègica, amb una estratègia. Una altra pregunta que jo tenia és, aquestes aplicacions comercials que has parlat, bé, això, diguem-ne, hi ha usuaris que estan pagant per aquests serveis, sí. I en aquest cas, qui els factura? L'Agència Espacial Europea? No. Bueno, a veure... És a dir, no queda clar aquí el model de negoci. Qui paga, exactament. Qui paga i qui rep. Sí. No, no té massa història. De fet, a Europa tenim un servei d'observació de la Terra gratuït que proporciona dades, que es diu el sistema Copernicus, que tenim els satèl·lits Sentinel, etc. I això fem dades gratuïtes. D'aquestes dades, que són dades, hi ha empreses que en fan productes, i aquesta és la diferència que hem dit. O sigui, tu agafes dades públiques i fas la teva I+D per dir, si jo combino aquestes dades de banda L amb aquestes dades de l'òptic i tot això, això és un bon diagnòstic de l'estrès hídric als jardins de Barcelona o d'aquests contaminants. Llavors, qui té interès en això? Doncs l'administració, l'Ajuntament de Barcelona compra dades d'espai, el Generalitat compra dades d'espai, hi ha grans agricultors, per exemple, els grans fabricants de cava, doncs també compren dades d'espai, és a dir que hi ha un mercat on hi ha un interès, però no compres dades d'espai, compres productes. De fet, t'és igual d'on vinguin. Tu el que vols és saber si el teu CEP l'has de regar dimecres, sí, o l'has de regar diumenge. Ja. I això és el que, aquest és el teu usuari, diguem, el teu potencial client. I les empreses que són les que venen això i que, per tant, cobren aquests diners, són empreses que agafen dades de diferents tipus, fan la seva màgia, no?, amb algoritmes diversos, intel·ligència artificial, tal, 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 i et creen aquests productes que són els que poden arribar a l'usuari. Aquest és el model de negoci. Amb dades que poden ser públiques, eh? Però tractades d'una manera o combinades d'una forma que és el que els dona el valor afegit. I aquí és on hi ha el secret. Per exemple, l'Agència Espacial Europea no factura. No. Bueno, podria ser que per alguna cosa en particular, però Copernicus, que és de la Unió Europea més ESA, això és dades gratuïtes. Paguem amb recursos públics. La ESA de vegades factura coses, però no factura dades d'aquestes. O, per exemple, posicionament, sabeu que tenim Galileo, que és, i està als nostres mòbils de manera gratuïta, no? I això és per tenir sobirania tecnològica. Doncs l'Agència Espacial Europea i la Unió Europea té com a objectiu tenir sobirania tecnològica en àmbits que considera crítics, sí, com per exemple el posicionament o l'observació de la Terra, per exemple. I per cert, Copernicus és l'enveja d'altres països, eh? Que és una passada el que tenim. Aquí hem de donar-li molt de valor. I perquè ni a Estats Units, ni a Xina, ni a Japó, ni a qualsevol altre lloc tenen un sistema tan potent de dades d'observació de la Terra. I finalment, veure l'aposta del govern català, no?, pel New Space, que són no sé quants milions d'euros has dit. 18. 18 per ara, sí. I això com es canalitzen? A través vostre? Eh. A través de... Què fan? Fan convocatòries? Són subvencions a fons perduts? Què fa? Què consisteix? Són subvencions que venen en aquestes institucions que hem vist allà. De fet, és aquella diapositiva que la puc tornar a posar un momentet, que és un segon. Aquestes institucions que totes som del sector públic són les que rebem aquestes subvencions, no? IEC, IDOSCAT i el cartogràfic. Nosaltres rebem diners per temes d'observació de la Terra i per part d'aquests eixos d'aquí. IDOSCAT rep diners per fer la part de telecomunicacions, que són el centre especialista en això, i algunes d'aquestes coses d'aquí. I el cartogràfic rep diners, sobretot, per fer les plataformes d'accés a dades i de proporcionar productes a l'administració, representa. Llavors, aquests diners... Tres centres. Va aquí. Llavors, d'aquests tres centres d'aquí, en el nostre cas i també en el cas d'IDOSCAT, crec que un 80%, 70-80%, es licita a la indústria local. Ah, vosaltres sou els gestors. Sí, nosaltres gestionem per aquests diners. Alguns diners són per l'activitat pròpia nostra, per fer recerca i per fer donar aquests serveis, i a part, doncs, aquestes missions es compren, s'obren licitacions públiques, per això ara en tenim una d'oberta, pel que serà el successor del Menut, que és una licitació, una compra pública, una licitació pública per 3,6 milions. Llavors, les empreses competeixen per això i s'enduen aquests recursos quan és el cas. Aquest és l'esquema. O sigui, la major part d'aquests diners tornen a l'ecosistema industrial. Molt bé.
Molt bé. Em sembla que no sé veure que ningú més vulgui fer cap pregunta a través de la... No, em sembla que no. Hi ha algú a la sala que vulgui fer una darrera pregunta? Bé, si no és el cas, doncs agraïm novament... A vosaltres, en plaer.